som gent de tapes. Simplement ens encanten. Clàssiques, noves, dolces i salades, fredes o calentes. Però sobretot ens agraden les tapes solidàries perquè quan les menges es transformen en oportunitats educatives per a nens i nenes en risc. Fins al gener, molts restaurants t'ofereixen la tapa solidària perquè tu també et sumis al repte d'ajudar el Casal dels Infants en la lluita contra la pobresa infantil. Tasta-la, no et quedis indiferent. Avui els barcelonautes no podíem perdre'ns aquesta oportunitat de donar a conèixer una acció molt solidària pensant en la nostra canalla, en els nens de Barcelona. I és que el Casal dels Infants, com cada any, organitza aquestes jornades de tapes solidàries. Estic amb la Rosa Balaguer, ella és la directora del Casal dels Infants. Són unes jornades que ja venen a ser un clàssic a Barcelona, no?, amb la tapa com a excusa. Home, s'han consolidat molt, és el quart any que fem aquesta campanya i en principi és convidar la ciutadania a anar a menjar-se una tapa a uns restaurants, 83 restaurants que col·laboren amb aquesta iniciativa i de les tapes que es mengen, una part de l'import, no?, vindrà al casal. Explica'ns què significa poder ajudar els nens de Barcelona. Moltes vegades, quan pensem en criatures que necessiten ajuda, sempre se'ns va la ment cap a altres països, a altres puestos, però a Barcelona mateix ja tenim un munt de nens petits, de jovent, que necessita ajuda. Clar, nosaltres entenem que estem en una situació en què molts nens no tenen una situació d'igualtat d'oportunitats, que pel seu entorn familiar, social, al seu barri on neixen, ja tenen d'entrada unes dificultats per poder tirar endavant. Doncs nosaltres com a entitat el que busquem és estar propers amb ells des de la proximitat i poder complementar tot allò que la família i l'escola sols no poden arribar a donar a aquests nens. Sobretot és educació, ens sembla que és la paraula que ho defineix millor. És un entorn educatiu de referència i garantir que aquests nens poden tenir una estimulació més intensa, que poden accedir a activitats, a espais, a persones que els oferiran aquest entorn d'igualtat. M'imagino que hi haurà certs barris, certes zones de Barcelona encara més necessitades. Clar, els indicadors de desigualtat social, que és una manera de buscar on es concentren les realitats amb més dificultats, evidentment també hi ha barris on hi ha més indicadors que t'estan demostrant una mica que la realitat d'aquell barri té més dificultats. Nosaltres treballem des de sempre al Raval perquè també vam néixer aquí, però des de fa temps estem a altres barris i també estem a la zona de Besòs i la Mina, per exemple, molt propet a Barcelona, també estem a barris de Badalona, a Llefià i Sant Roc, a Santa Coloma, també als barris de Raval i Fondo, i també estem al municipi de Salt. Per nosaltres són els nostres focus d'intervenció on realment amb les altres entitats que també hi treballen en aquests barris i en l'administració pública intentem oferir un entorn més ric d'oportunitats, d'estímuls per garantir una igualtat amb aquests nens. Estem amb l'Albert Adrià, ells formen part de tot aquest grup de restauradors de Barcelona, de xefs, amb més o menys importància a Barcelona, però que esteu units tots per una mateixa causa, no? Hem d'ajudar els nostres nens. Tu ho has dit. Mira, ja és la quarta edició, el més maco veure que l'ofici està junt, que per un ben comú, com és ajudar els nens, i bueno, a la vista està que vam recaptar 28.000 euros l'any passat i espero que aquest any siguin molt més. Anem a explicar per la gent que encara no ho sàpiga o aquells que no ho recorden. El tema de la tapa és l'excusa, oi que sí? Evidentment, evidentment. Jo crec que, de fet, un acte com avui és conscienciar a la societat de que no fa falta anar a l'Àfrica o més enllà per veure que tenim també nens o pobresa, nens que ho estan passant no molt bé, adolescents que necessiten un futur. En aquest cas es tracta més d'adolescents que necessiten un futur i bueno, doncs amb això estem, ja et dic, molt contents. Sembla que 3 mesos que posarem la taula i convido a tota la gent a que les provi. El que hauríem de fer és anar a aquest grup de restaurants, en tenim 80, no hi ha excusa, que no m'agafa prop o que no conec, tenim 80 a la llista, i aquí anar a tastar la tapa 50 cèntims. Sí, és inclòs dintre del preu i la lògica et diu que cadascú ha escollit la tapa que més ven
i la millor, en principi. Nosaltres, en el nostre cas, l'oliva, que no és d'una oliva que val 50, sinó quan demanes el pot d'olives, doncs hi ha aquests 50 cèntims que estan carregats, que va integrar per l'ajut del Casal dels Infants. Igual que vosaltres, molts restauradors suposo que han escollit aquella etapa que suposo que els identifica o que pensen que pot tenir sortida per ajudar amb aquells 50 cèntims a fer una quantitat important. Es tracta d'això. Bueno, cada vegada anem aprenent més. Ja et dic que no hi ha com fer una rutina per fer-ho bé, no? I és la quarta edició. Cada any hem incrementat la recaptació i espero que aquest any sigui així també. Doncs ja ho sabeu a casa, teniu 80 restaurants a Barcelona, a la pàgina web del Casal dels Infants trobeu el llistat de tots aquests restaurants, un és el Tickets, evidentment, de l'Albert Adrià, i és un bon exemple de com us impliqueu en Barcelona i amb les seves necessitats. Com has dit, som un mes. Gràcies. A tu. Pero estar bien, no estar en la calle, tener un trabajo y bueno, ir como ahora, ¿no? Que al menos tengo mis ideas claras. Estudiar, luchar, salir adelante con mi hijo, darle una mejor vida, un mejor futuro, buenos estudios también a él. Y es lo que sí dice, no soy joven y a disfrutar de la vida y a seguir adelante, lo mejor posible que uno puede. Quan sigui gran vull ser advocada. No sé, sempre m'ha agradat tot el tema de les lleis y poder ayudar a la gent quan ho necessita, saps? De momento estoy estudiando grado medio mecanización, quiero ser mecánico, a ver si hay suerte. Pero me gustaría ser futbolista y eso, pero... De gran, professor de mates. Quan sigui gran diré que podria ser un autor de Hollywood i això. Per això el pensaré de gran.